La cartografia consisteix a representar gràficament un territori. Els documents que suporten aquesta representació són diversos: mapes, cartes, plànols, atles, fotografies, perfils, globus terraquis, depenent bàsicament dels usuaris als quals s'adrecen. Produir aquests documents, produir mapes, és una tècnica i un art. Cartografia. La característica principal d'un mapa, sigui quina sigui la seva funció, és l'escala. L'escala és la relació que hi ha entre la mateixa distància mesurada sobre el mapa i la distància mesurada sobre el terreny representat. Per exemple, escala 1.000 vol dir que un centímetre del mapa correspon a 1.000 centímetres del terreny real. Quan l'escala és gran, la representació és més propera i els elements més identificables. En canvi, quan l'escala és petita, la representació és llunyana i els elements s'han de representar necessàriament més simbolitzats. L'Institut Cartogràfic de Catalunya produeix mapes a diverses escales. La primera classe d'aquests mapes, que fonamenta totes les altres, és la cartografia bàsica. S'obté per processos directes d'observació i mesurament de la superfície terrestre. El mapa a escala 1.050.000 és considerat, des del segle XIX a nivell europeu, el mapa nacional per excel·lència, amb un ús general i divers. Té dos avantatges. D'una banda, l'escala és, numèricament, fàcil de manejar, i d'altra, els elements representats són fàcilment identificables. El mapa 1.050.000 permet veure, per exemple, el circuit de Catalunya en 3 centímetres, la muntanya de Montserrat en 17 centímetres i Catalunya en un muntatge de 6 per 6 metres. Per fer aquest mapa, es parteix de fotos a escala 1.050.000. Els intèrprets dedueixen i extreuen la informació del territori a partir de les fotografies per a, simultàniament, simplificar-la, classificar-la i representar-la en un mapa. Tot això comporta un procés de generalització o simplificació dels elements que inclou diferents tasques, amb l'objectiu de representar el territori el més fidelment possible. Entre aquestes tasques hi ha la simplificació, que és l'eliminació dels detalls per reduir-ne la complexitat, l'agrupació i el desplaçament dels elements per manca d'espai en la seva ubicació i l'agrupació de la informació per la impossibilitat de representar-ho tot. Els elements geogràfics s'estructuren en capes d'informació i s'agrupen, en primer lloc, en altimetria i planimetria. L'altimetria és el conjunt de dades que representa el relleu terrestre. Per generar l'altimetria del mapa 1.050.000, s'extreu de la base de dades altimètrica 1.050.000 cotes, vèrtexs geodèsics, corbes de nivell senzilles cada 20 metres i corbes de nivell mestres cada 100 metres. El procés de generació de corbes de nivell pot produir errors que s'han de corregir, com per exemple una corba de nivell que s'ha tancat de manera incorrecta. En aquest cas, i tenint en compte que les dues corbes de nivell tenen la mateixa altitud i que passa per un riu per les dues, s'ha d'unir les corbes. A continuació, l'intèrpret representa cadascun dels elements planimètrics, és a dir, les edificacions i construccions, les vies de comunicació i de transport, etc. La fotointerpretació ens permet classificar la informació
i constituir un conjunt de dades anomenat planimetria. Per exemple, podem identificar en una imatge una carretera, però el que no podem identificar és a quina xarxa pertany, si a la xarxa local, xarxa comarcal, etc. Per a poder classificar la planimetria, necessitem informació addicional, com per exemple, catàlegs de carreteres, treball de camp, internet i altres fonts d'informació. També, i dintre de la planimetria, hi ha una sèrie d'elements que no es poden identificar en una imatge, normalment perquè són massa petits o són de caràcter virtual, com els límits administratius, espais naturals, projectes futurs, etc. Aquesta informació és molt important que aparegui en un mapa i això ens obliga a fer un seguiment constant de les fonts documentals i poder actualitzar els continguts dels mapes amb la informació més recent. El mapa U50.000 conté un altre element molt significatiu, la toponímia, és a dir, la denominació dels llocs i elements geogràfics. A tots els elements que apareixen en un mapa, la toponímia és probablement el més pròxim a l'usuari. Per a moltes persones no els és fàcil orientar-se damunt d'un mapa i els noms de lloc hi ajuden de manera directa. La toponímia és l'únic element del mapa que no representa el territori, sinó que n'informa. I la informació que aporta no només té a veure amb el nom de lloc, sinó que, a més, parla de cultura, història... Actualment, hi ha 52.700 topònims que es troben oficialitzats a través del nomenclàtor oficial de toponímia major de Catalunya. És una obra viva i les formes que ha validat són les que apareixen a tota la cartografia oficial de Catalunya. Tots aquests elements, corbes de nivell, carreteres, edificis, noms, s'agreguen, es jerarquitzen per mitjà de les variables visuals com el color, la mida i el gruix, i s'editen per aconseguir els diferents nivells de lectura. El procés d'edició inclou tasques de neteja, desplaçament, ajustament o recol·locació d'elements en funció de la representació segons l'escala i de les prioritats establertes. Una vegada finalitzat aquest procés d'edició, es genera una prova en paper per veure l'aspecte que tindrà el mapa un cop finalitzat i per fer un control de qualitat. La sèrie Mapa Comarcal de Catalunya U50.000 és el mapa oficial de cadascuna de les comarques publicat en un sol full. En total, comprèn 41 fulls, un per comarca. El primer full es va publicar l'any 1990. Des d'aleshores, se n'han fet 4 versions i se n'han publicat uns 700.000 exemplars. També s'utilitza per a publicacions com ara atles, CDs, pàgines web, etc. A partir del mapa U50.000 i per generalització i síntesi del contingut i de la geometria, l'Institut Cartogràfic de Catalunya elabora cartografia derivada. Per exemple, el mapa topogràfic a U100.000. El mapa U100.000 és un mapa amb major abstracció per a representar, en menys espai, el més essencial del territori. D'una banda, es fa una major selecció d'elements i, de l'altra, una simbolització més exagerada respecte de la proporció real, per així facilitar-ne la visualització. Un altre mapa derivat és el mapa a U250.000. És el mapa topogràfic oficial de Catalunya publicat en un sol full. En un sol full permet visualitzar el país, analitzar-lo i treballar-lo en conjunt. També hi ha el mapa a U450.000, que mostra una representació molt sintetitzada dels elements més destacats del territori. A aquesta escala, el missatge ha de ser molt intuïtiu i esquemàtic. Una altra classe de mapes produïts per l'Institut Cartogràfic de Catalunya són els mapes temàtics. Entre aquests hi ha els mapes qualitatius. Un mapa qualitatiu delimita regions del territori que comparteixen un mateix fenomen geogràfic,
Per exemple, el mapa geològic. Els mapes temàtics són mapes que representen aspectes concrets del territori i sempre des de la interpretació dels seus autors. Dels mapes qualitatius en destaquem els geològics, que per exemple ens mostren el tipus de roca que afloren en superfície o la presència de falles. I també hi ha els mapes de vegetació i els d'usos del sol. Per fer aquests mapes s'utilitzen diferents fonts d'informació, des de l'observació directa amb treball de camp, fins a la interpretació de fotografies aèries, o l'anàlisi de documents previs com altres mapes, o expedients de planificació i estudis previs. També hi ha mapes quantitatius, que visualitzen dades numèriques de fenòmens o activitats que es donen en el territori. Per exemple, el mapa de fluxos, que mostra la intensitat de trànsit. El mapa que mostra les quantitats de precipitació mitjana anual. I el mapa amb la densitat de la població per comarques. L'Institut Cartogràfic de Catalunya també produeix atles tan generals com temàtics. Entre els generals, destaquen l'Atles Topogràfic de Catalunya U50.000 i l'Atles Universal. Tots els mapes tenen la corresponent versió digital. Al web de l'Institut Cartogràfic de Catalunya es poden consultar i descarregar les sèries i els projectes cartogràfics d'elaboració pròpia, cartografia bàsica, derivada i temàtica. La cartografia temàtica produïda en coedició amb altres organismes es troba consultable als respectius webs. Un mapa, publicat o en suport digital, té qualitat quan aconsegueix transmetre un missatge clar, sintètic, intuïtiu i de fàcil lectura, i quan s'ajusta als estàndards de precisió. El compromís de l'Institut Cartogràfic de Catalunya és elaborar i difondre mapes de qualitat. Mapes rigorosos en els continguts, fiables en les mesures i fàcils d'utilitzar.